senyor Jaume Reixac, editor del Triangle, l'haig de felicitar perquè nosaltres portem 10 anys, però vostès en porten 21. Són 1.000 números. Moltíssimes gràcies. És una lluita que molts companys periodistes d'aquesta ciutat coneixen de prop, perquè aquest és un projecte fonamentalment i estrictament periodístic. Durant aquests 21 anys hi ha més de 200 escriptors, periodistes, dibuixants que han col·laborat a fer possible el Triangle i, per tant, aquest és un èxit de tots plegats. És obvi que nosaltres, sense lectors, sense subscriptors, sense anunciants, tampoc podríem haver arribat aquí, però per fer una publicació, abans que res, calen els autors intel·lectuals, i els autors intel·lectuals diria que és un col·lectiu molt i molt important del col·lectiu professional periodístic d'aquesta ciutat. I com ha aconseguit sobreviure el Triangle tant de temps i amb les condicions que està ara la premsa de paper? Bé, nosaltres sempre hem estat un setmanari. Des de fa ara 2 anys també tenim un diari a la xarxa. Tenim previst en els pròxims dies començar una ràdio també a la xarxa. Creiem que cada mitjà... Això és gairebé un grup multimèdia, pel que veig. No. És a dir, sempre he dit que per als periodistes, o així almenys jo ho entenc, més important que guanyar un bon salari o un salari que ens permeti accedir a determinats nivells de vida, és més important la llibertat, és poder disfrutar amb la feina que fas. El periodisme, si no es viu, si no el disfrutes, si no el sents, si no ho consideres com una vocació, doncs és una professió generalment mal pagada. I aquest és l'esperit que ens ha guiat i que explica també la pervivència del Triangle durant aquest temps. Això és un consell per les joves generacions, pels acabats de llicenciar? Bé, jo sempre que em conviden a fer alguna conferència a les facultats de periodisme d'aquest país és el que dic. Jo crec en el periodisme com a eina de transformació, com a eina que ha d'estar al costat dels sectors de la societat que lluiten per la transformació i per la millora de les condicions de vida de tothom, i és en aquest sentit que el periodisme per mi té una altra dimensió que crec que no s'explica mai o no suficientment a les facultats de periodisme, i el que és fonamental és que els joves que accedeixen a aquesta professió ho facin per vocació i ho facin creient que han de fer, i la seva missió és fer un servei a la societat, per denunciar les injustícies, per denunciar les desigualtats, i més enllà de... Perdoni, vostè encara ho creu, això, eh? Absolutament. No és dels pocs? Bé, jo crec que els temps, en certa manera, ens acompanyen. Veiem, doncs, que... Home, la premsa de paper no és que estigui pas gaire bé, i vostès, a més, fan un setmanari. No, i crec que també la diferència fonamental d'aquest projecte en relació amb els altres. Aquest projecte no té ningú al darrere, no hi ha capitalistes, no hi ha accionistes, no hi ha financers, som la gent que treballem aquí, els que amb el nostre esforç quotidià, uns ja siguin buscant publicitat, els altres ja sigui, òbviament, fent els millors articles, els altres buscant subscripcions. No han tingut tracte de favor de la Diputació o d'altres administracions? Jo sempre, les meves relacions... En tot cas, no serien els únics, eh? No, les meves relacions amb les institucions és molt clar. Jo sempre he demanat el mateix tracte que els altres, ni més ni menys. Em consta que li va demanar el senyor David Madí, em sembla. Efectivament. Sense gaire èxit, d'altra banda. No, perquè aquesta persona el que va fer va ser posar un micròfon en el seu despatx i gravar aquesta conversació que vaig mantenir amb ell en aquests termes. Estava escaldat? Vostè li feia por? No ho sé. Per mi, jo no tinc enemics ni em considero enemic de ningú. Tothom que em coneix sap que sóc una persona absolutament oberta, empàtica, disposada a parlar amb tothom, i bé, hi ha gent que té coses contra mi, pitjor per ells. Escolti'm, contra Pujol estaven millor que contra Montilla? A veure, jo crec que el problema del pujolisme és la llarga durada d'aquest partit en el govern i, per tant... Amb eleccions democràtiques. Amb eleccions, sí, però jo diria que el que ens està posant de manifest... No sé si acaba de torpedinar tota l'estratègia del PSC a Barcelona, perquè, com sap, han governat també 31 anys o 32. Bé, però jo diria que és molt diferent un govern personalista o un
un partit molt personalista, com ha estat el cas de Pujol, Convergència i el pujolisme. Que no un partit que ha tingut diferents... I un partit, doncs, com altres, que han tingut diferents líders i que s'han anat renovant en diferents fases de la seva existència. Per tant, el que en un cert punt extrem ens està demostrant la revolta d'aquests dies a Egipte o el que ha passat a Tunísia. La gent està, per essència, contra els règims polítics personalistes que s'allarguen i s'allarguen en el temps. Però tampoc es pot comparar Mubarak amb Pujol, no? Diria jo. És a dir, jo sé que no ho fa, però clar, en una banda no hi ha hagut mai eleccions en 30 anys i a l'altra de sí, i a més arrasaven en majoria absoluta. A Catalunya, en aquests darrers 35 anys, des de la mort de Franco cap aquí, hem tingut diverses institucions clau en les que persones que hi han accedit democràticament han tingut la tentació de perpetuar-s'hi. I parlaria, doncs, òbviament, la Generalitat de Pujol, però també el Barça amb Josep Lluís Núñez, o la Caixa amb el senyor Samaranch i el senyor Viladasau. Crec que són institucions... Perdoni, però vostè ha sobreviscut a tots. Ha sobreviscut a Pujol, ha sobreviscut a l'arquebisbe, que se l'ha deixat, em refereixo a l'anterior, ha sobreviscut a Núñez, etcètera, no? Sí, perquè jo crec que aquesta és la nostra missió, és a dir, a banda de ser periodistes que expliquem o intentem explicar el què i el per què, sobretot, que per mi aquesta és una faceta molt oblidada sovint del periodisme. Ens han acostumat i ens han ensenyat a la universitat a dir el què, el qui, el com, l'on, però per mi és fonamental el per què, donar les claus a la gent, als lectors en el nostre cas, del per què passen les coses, quins són els interessos clau que intervenen en cada moment perquè els esdeveniments vagin en un sentit o vagin en un altre. Bé, a partir d'aquesta feina en la que crec i en la que creiem que és útil a la societat, que la gent ho continua necessitant, doncs bé, el triangle és un mitjà, no és un fi en si mateix. I si ara estem fent aquest diari a internet, doncs és per donar informació quotidiana en el mateix sentit, intentar donar claus. I si volem fer una ràdio, doncs és també en aquesta mateixa direcció. I si ara, a partir del número 1000 amb el triangle, el que fem és donar més rellevància a la informació internacional, és perquè també hi ha un treball de reflexió nostre en el sentit següent. Hem assumit que el capitalisme és global, hem assumit que la crisi en la que estem immersos és global. Vostè ha assumit que el capitalisme és global? Sí, absolutament. Això és la victòria del capitalisme. Si vostè ho ha assumit, ara sí que ja està. Això és Fukuyama, ja. És així, per tant també hem d'anar a fer una informació global i encara que per un setmanari petit com el nostre sigui molt difícil, costós i molt extremadament ambiciós, el fet que ara donem molta rellevància a la informació internacional, no des de Barcelona, sinó amb delegats a Nova York, amb delegats a Brussel·les, amb delegats a La Paz, amb delegats a Mèxic, etc. Doncs és en aquest sentit i volem anar ampliant aquesta xarxa de corresponsals de delegats per poder donar una bona informació internacional que sigui una resposta crítica al capitalisme global. Deixi'm fer-li una pregunta directa. El triangle està esbiaixat cap a l'esquerra? És a dir, vostè ha tractat igual Montilla que Maragall que Pujol? Bé, és una revista que mai ens hem amagat, que és una revista d'esquerres. Només cal revisar l'hemeroteca del triangle per veure que ja en l'any 91 o 92 ja propugnàvem un tripartit, fixis bé, en aquell moment hi havia Àngel Colom, hi havia Rafael Ribó i hi havia Raimon Obiols. Hi ha una portada d'aquesta casa en què ja defensàvem, no van sumar, òbviament, però aquesta portada s'ha de recuperar. Ja defensàvem la formació d'un tripartit. Entre altres coses, com he dit abans, perquè també era l'única possibilitat matemàtica que es pogués trobar una alternativa al pujolisme. Jo no tinc res contra Pujol ni contra el pujolisme, però crec que 23 anys d'un mateix govern en un país és excessiu i que, de la mateixa manera que la caiguda de Mubarak o la caiguda de Ben Ali, en bona part es deuen a això i també en el fet que ja hi havia, en el cas de Mubarak i de Ben Ali, uns successors predeterminats, el que fa que la gent se'n cansi. Pujol es va menjar una generació, no? La generació Roca. Evident. Escolti'm, i ara què? Perquè em refereixo a tot el tema d'internet, la irrupció de les noves tecnologies. El paper té futur? A més, vostès són un setmanari, és a dir, encara han de portar alguna cosa més que no pas els diaris, no? Bé, nosaltres creiem que amb les dues potes amb les que caminem, un setmanari en paper i un diari a internet, això té sentit.
perquè també hem valorat que hi ha determinats formats, nosaltres fem molt periodisme d'investigació, d'anar al fons de les coses, hi ha determinats formats periodístics que aguanten molt millor el paper que internet. Per tant, són complementaris, la redacció en part de paper treballa també per al diari. Bé, doncs anem fent aquesta via, anar explorant, perquè és indubtable que internet és i serà encara més el mitjà absolutament hegemònic de comunicació. Però creiem que hi ha determinats aspectes de la informació, de la investigació, que no és el mateix donar-los a través d'internet, que té moltíssims avantatges, però que té per mi un defecte, i és, el ritme absolutament vertiginós d'internet, i dos, la dificultat per poder valorar què és potent o què és anecdòtic a internet. I per tant creiem que el paper té un target o representa una manera de fer mitjans de comunicació que per al nostre cas, tant per al que fa investigació com per al que fa entrevistes, com per al que fa articles d'opinió, com per al que fa a posar l'accent sobre determinats temes de l'actualitat i anar-hi a fons, bé, doncs creiem que és un format que aguanta paper setmanal. En això hi crec. Jo ara en aquests moments no faria de cap manera un diari en paper, és absolutament una bogeria, però defenso que el paper en un determinat format i per determinats gèneres periodístics té encara plena vigència. Ara no faria en absolut un diari en paper, jo he pensat en l'Ara. Bé, crec que les empreses han d'intentar ser viables per si mateixes, que hem d'intentar prescindir de les subvencions al màxim possible, perquè això dopa el funcionament normal del mercat. I bé, nosaltres, els pocs números que hem après a fer durant aquests 21 anys de mitjans de comunicació, doncs crec que l'esquema que ha de mantenir un diari, deixant al marge el dopatge de les subvencions, que és lectors, subscriptors, publicitat, crec que no hi ha les condicions de mercat per fer possible ni viable un nou diari en aquests moments. Què li demana el nou govern? Pot dir fins i tot publicitat institucional, li deixo... No, jo li demano al nou govern que no sigui xoriço, que no facin tupinades, que administrin correctament els recursos públics i que tingui una actitud per al que fa dels mitjans de comunicació equitativa envers tothom. És la meva posició de sempre, no demano personalment res, demano senzillament que no caiguin en els vicis que provoquen els règims llargs, que és el sentit de patrimonialitzar la institució o el poder, que no caiguin a la temptació de fer negocis aprofitant els instruments que dona estar en el govern. Les esquerres a Catalunya han quedat baldades després de 7 anys. Bé, jo crec que el problema no és aquest, no? Jo crec que el problema és què fa l'esquerra a nivell europeu davant del desmoronament claríssim dels paràmetres d'estat de benestar que hem rebut dels nostres pares i que, si no ens desvetllem tots plegats, doncs sembla clar que deixarem un món o una societat catalana, ibèrica, europea, pitjor en els nostres fills. I crec que és aquí on l'esquerra ha d'intervenir de manera decidida i contundent. No em toca a mi com a periodista, jo no tinc altre carnet que el de periodista. Jo li anava a preguntar ara, si vostè fos un gurú del PSC o de l'esquerra en general, què creu que hauria de fer l'esquerra a Catalunya? Molta canya, és a dir, jo crec que tenim situacions d'extrema alarma en aquests moments, com és el perill de privatització de serveis públics bàsics, sanitat, educació, etc. Un altre, tenim el perill de que les caixes d'estalvis, de les quals jurídicament els impositors en som part fundadora i part reconeguda, doncs ens les virlin, quedin privatitzades. Bé, hi ha qüestions absolutament fonamentals com és tota aquesta munió de persones que estan sent desnonades de casa seva perquè no paguen la hipoteca. Bé, doncs aquí, en l'estat espanyol, el que existeix en altres llocs, que és el pagament en dació, és a dir, tu no pots pagar la hipoteca, dones les claus al banc i queda cancel·lat el deute, aquí això no és així. Per tant, s'està creant una bossa de gent, de nova gent marginada,
que certament posa per mi en perill el que vol dir ser ciutadà d'un estat democràtic a l'Europa del segle XXI. L'esquerra què ha de fer? Per mi és plantar cara davant tot això, donant alternatives, però jo crec que estem arribant a uns punts en què la gent està patint d'una manera absolutament injusta i que la gent ha de reaccionar. I la gent ha de reaccionar, bé, doncs sempre que hi hagi també organitzacions, ja siguin polítiques o sindicals, que donin pautes diferents per poder sortir d'aquest atzucac en el que ens ha col·locat la crisi que hem importat de Wall Street. D'acord, senyor Manresa. Moltes gràcies. Quan facin 2.000 números el tornem a entrevistar. M'espero que abans. Sí, exacte. Que vostè i jo hi siguem, també. Farem 25 anys Els 25... Home, i potser fins i tot abans, no? Falten 4 anys, no? A banda de la ràdio, algun dia explicar que posem en marxa una televisió, en fi, la lluita no s'acaba, eh? Ja sap que notícies publiquen notícies. Canya i endavant. Gràcies. Gràcies, Xavier.